Molt bé. Per últim, l'última explicació d'aquest document, tenim IA amb H i IA sense H. Hem de saber quan utilitzar una i quan utilitzar l'altra. Comencem amb les que tenen H. Molt bé. IA ens expressa quantitat. En castellà seria l'equivalent a ai. Aquest IA pot estar conjugat en passat, que seria hi havia, o en futur, hi haurà. Recordeu que la paraula hi han, amb N, no existeix. Molt bé, anem a veure els exemples. El primer exemple, hi ha molts animals al carrer. Ens està dient que hi ha molts animals. Hay muchos animales en la calle. Un altre, hi havia una cua molt llarga al supermercat. També ens està expressant quantitat. En castellà seria havia. I l'última serà hi haurà molta gent al concert de dissabte. Disculpeu que m'he deixat una A aquí a molta, però bueno. Hi haurà molta gent al concert de dissabte? Aquí també estan fent una pregunta per saber la quantitat. En castellà serà ¿habrá mucha gente en el concierto del sábado? Molt bé. Això queda clar? Quantitat. Amb H. Molt bé. Ara anem a veure sense H. La I és una conjunció. Què vol dir conjunció? Que connecta oracions. Exemple, va entrar i va saludar a tothom. Com podeu veure, està connectant va entrar amb va saludar. Són dues oracions. I la A sense H és una preposició. Les preposicions són paraules que enllacen una paraula, que pot ser un verb o un nom, amb el seu complement. Exemple, vaig jugar a bàsquet. Aquesta A, aquesta preposició, està enllaçant el verb jugar amb el seu complement bàsquet. I ara com podem utilitzar aquestes dues lletres en una sola frase? Doncs mireu, a l'armari hi ha vestits i a la caixonera mitjons. Com podeu veure, m'he deixat una S al costat de la T de vestit. Però bueno, no passa res. Vale? Veieu la diferència entre hi ha amb H i hi ha sense H? És molt fàcil. Hi ha amb H, quantitat. Hi ha sense H, una és conjunció i l'altra és preposició. Molt bé, nois, doncs fins aquí l'explicació.